lloc, felicitats i enhorabona per la publicació del poemari. Explica'ns un poc com naixen els versos de Poemes d'amor i del meu entorn. Anem a veure, jo sempre m'ha agradat escriure poemes i ara que m'he jubilat i he tingut temps, he anat recollint-los, agrupant-los, gràcies a la col·laboració de la meva dona Isabel, que sempre ha volgut ella que ho reunira. Jo, si no haguera tingut possiblement l'apoyo d'ella, no haguera aconseguit agrupar-los tots. Els he aconseguit retrobar de papers, de fulls, de tovalloles, de tots els puestos, i al final hem fet una agrupació lo suficient com per fer un poemari, i entonces Neopàtria ha sigut capaç de poder-ho publicar. I és la primera vegada que t'atreveixes amb la poesia o ja has participat en altres publicacions? Jo sempre he dit en les presentacions falleres que no era un poeta, era un aficionat, era un poetastre, però poquet a poquet ha anat agarrant-me i ha anat fent poesia ja un poquet més sèria i un poquet així de lo que era la poesia fallera o festera. I he fet poemes que crec que tenen una dolçor i tenen una qualitat ja un poc millor. M'ha ajudat moltíssim també, com no, l'editorial que ha estat ahí apoyant-me. I com són aquests poemes? Quin tipus de poesia escrius? El poemari està dedicat en dos fases, està dividit en dos fases. Aquestes dues fases són una dedicada a l'amor, en el qual hi ha poemes dedicats al meu amor, a la meva amada, i poemes dedicats a aquelles persones que jo estime i vull, i en la segona part que està dedicada a les coses que rodegen el meu poble, el meu entorn, com és l'Albufera i com és la Marxal, sobretot l'Albufera, que és la meva segona amada. Molt bé, i en la presentació Pilar Fuset ha fet referència a Estellers. N'hi ha alguna relació? Ha sigut un referent? No, el que passa és que jo sí que he llegit a muntó a poemes com Salvador Espriu, com Estellers, com Don Manuel Llorenç, que ha sigut per a mi un gran mestre, tant en l'escola com després en la poesia. I finalment, dis-nos si tens alguna cosa entre mans o explica'ns un poc quins projectes de futur en el camp de la literatura tens. Dins dels projectes del futur, com he dit allí, ja he publicat en 3 antologies col·laborant en altres poetes, però ara ja sol tinc preparat ja pràcticament quasi un llibre a publicar-lo en castellà, el qual també versarà estarà sobre una quantitat d'uns 70-80 poemes, i a més un altre projecte és ajuntar tots aquests poemes que he dedicat a les festes del poble, a les falles, en el romaní, en Sollana, en Amusafes inclús, i intentar fer una agrupació dedicada única i exclusivament a lo que han sigut les presentacions i festes del poble i falleres. D'acord, doncs molt bé, moltes gràcies i esperem que tingues molta sort. A vosaltres.